Catalunya té un problema d'habitatge real, però el govern i els comuns han decidit tractar-lo una vegada més amb la mateixa medicina que ja ha enfonsat l'oferta d'immobles. La nova proposta legislativa restringeix qui pot comprar habitatge en zones tensionades, límits per als petits propietaris, prohibicions pràcticament totals pels grans tenidors i usos taxativament definits pels plans municipals. El mercat de lloguer porta anys en caiguda lliure. El 2025 es van registrar la meitat de contractes signats a Barcelona que el 2021. L'ajust després de la regulació del lloguer s'està produint reduint la quantitat i la qualitat de l'oferta. Menys contractes de lloguer, pisos més petits i preus per metre quadrat tensos. Un mercat encongit. Trobar pis s'ha convertit en un càsting d'alta competència que guanyen, com és lògic, els qui tenen millor situació econòmica. I la causa, en bona mesura, les regulacions de preus, contractes, terminis i fiances. Cada intervenció ha retret oferta del mercat i ara en volen una de nova. L'evidència internacional no és optimista. Als Països Baixos, una mesura equivalent va augmentar lleugerament els preus del lloguer, va reduir l'oferta privada i va beneficiar principalment els compradors que ja tenien accés a hipoteca. Qui en surt més malparat? Els llogaters amb menys estalvis. El problema estructural és simple. Catalunya construeix molt poc. El 2025 hi va haver només 15.800 visats d'obra nova, però la població va créixer en 94.000 habitants. Amb unitats familiars de 2,5 persones, cada any el dèficit supera els 21.800 habitatges. Caldria triplicar, repeteixo, triplicar, la construcció anual només per cobrir el creixement net de llars. Cap restricció de compra no resoldrà aquest problema. Com es construeixen els habitatges que manquen sense promotors, inversors, constructors privats? I el més preocupant, cap d'aquestes normatives, ni el decret 17/2019, ni l'11/2020, ni la llei del 23, ni aquesta nova mesura, no ha passat per una avaluació rigorosa. S'encarreguen informes a sindicats a mi i es legisla per obstinació ideològica fent cas omís a l'evidència. Restringir la inversió privada sense incrementar l'oferta és com tapar una gotera amb el palmell de la mà. Fa pressió en un punt i l'aigua surt en un altre. Des de l'Institut Ostrom ho diem clar. Si volem habitatge accessible, cal construir-ne més, agilitzar llicències, alliberar sòl, reduir la inseguretat jurídica, eliminar l'impost de transmissions patrimonials i deixar de regular preus i usos amb mesures que sistemàticament redueixen l'oferta que diuen voler protegir.